Aquest Nadal, els pneumàtics Michelin seran el teu millor aliat. I venen amb regal. Del 2 al 31 de desembre, als tallers Via Líder, et regalem una cistella de productes gourmet o un lot d'ibèrics per la compra i el muntatge de pneumàtics Michelin. Equipa't per les festes. Més informació a vialider.es. Sant Andreu està d'enhorabona a la decena edició del concurs d'iniciatives empresarials dins el programa Fem xarxa Fem Empresa ha atorgat el primer premi d'iniciativa empresarial com a millor comerç de la comarca al teu gust. Que a Sant Andreu de la Barca la proposta guanyadora del millor comerç la tinguem inscrita dintre del nostre territori és una mostra de que cada cop doncs, les coses es fan millor Tenim emprenedors de darrere amb grans idees. Fem xarxa, fem empresa, agrupa a municipis del Baix Llobregat Nord. Martorell, Abrera, Castellví de Rosanes, Cullbató, Esparraguera, Olesa de Montserrat, Sant Andreu de la Barca i Sant Esteve a Rovires. Bueno, és una mostra de, del treball que, que es fa a Sant Andreu des de la regidoria d'Emprenedoria, des de la regidoria de Comerç, des de la regidoria d'Indústria, amb el qual doncs, cada cop intentem doncs, que la qualitat de, de, del nostre teixit productiu doncs, cada cop sigui més alta. I una mostra doncs, és els 10 candidats, els 10 nominats que tenim avui aquí amb aquest concurs de, de mèrit empresarial. Enguany s'han presentat 94 candidatures, 80 de les quals són candidatures de 59 empreses i 14 pertanyen a projectes d'instituts. Els premis es disputaven entre millor parada del mercat, que ha estat per Serra Xarcutés, de Martorell, creació de llocs de treball. L'empresa guanyadora ha estat Dresmòbil, de Martorell també. El primer premi a la millor empresa de serveis ha recaigut en la cooperativa del Montserratí d'Olesa de Montserrat. I les millors idees joves. Millor idea jove d'ESO, Institut Voltrera d'Inacim, d'Abrera. La millor idea jove de batxiller ha estat per l'Institut Alcairat, Cairat, Safe Mills, d'Esparreguera. I la millor idea de cicles formatius s'ha quedat a Martorell, ha estat per l'Institut Joan Oró, la Mediterrània.